Queden 2 dies pel pont de desembre i a Masella ho tenim tot a punt. Trobareu 24 pistes amb 26 quilòmetres esquiables i 13 remuntadors, inclòs el de la Pia Express. A més a més, gran sorpresa per dissabte a la tarda. Inaugurem esquí nocturn de 6:30 a 9:30. Us esperem a Masella.